Benvinguts a la pastisseria Delícies Màgiques. Que per què es diu Delícies Màgiques? Doncs perquè aquesta pastisseria aguarda un secret màgic. Voleu saber més? Pareu, amics, l'orella, pareu. El follet, el gat i el pastisser ens narra la història d'un pastisser que té un gran èxit gràcies a una essència màgica. És l'essència de la flor de l'albada que afegeix als seus pastissos. Però el pastisser no és una bona persona, és avar i maliciós. Té empresonat un follet que maltracta i que li exigeix que li doni més essència de la flor. El gat del pastisser és l'encarregat de vigilar que el follet no s'escapi i acompleixi amb les exigències del pastisser. Soc un bolet molt petitó que em poso el barret quan ve la tardor. Però finalment el follet i el gat es fan amics i elaboren un pla per lliurar-se del malvat pastisser. Xxxt! Ja no us diré res més. Entrarem de la mà d'aquests personatges dins el bosc encantat. Aquí teniu un espectacle on destaca l'amistat entre el follet i el gat, la importància de la llibertat i la generositat.